transmetre en aquest cas és que el 2.0 és quelcom que està a l'abast de la gent, que és una evolució cap a més enllà i que no és una opció no ser-hi. I doncs el que he fet és explicar una mica què és, els diferents estrats que té la definició del 2.0, que són les eines 2.0, tot el ventall d'eines que hi ha i quins són els factors clau d'èxit de les estratègies 2.0 aplicades a les empreses. I sobretot remarcar el fet que el 2.0 és bidireccionalitat, o sigui, no és emetre informació. Podem tenir un Facebook, podem tenir el que vulguem, però si només estem emetent informació no estem en 2.0. Això és 1.0. El 2.0 és establir diàlegs amb la gent. Doncs remarcar aquest fet. També remarcar la ubiquitat de la xarxa, o sigui, la xarxa ja no només la tenim en els ordinadors, sinó que la portem tot el dia a sobre, per tant és molt important que tinguem estratègies clares de què hi fem a la xarxa i quins són els nostres objectius. I per últim, doncs, la necessitat de gestionar el que és la identitat digital tant dels establiments com de les persones i per tant estar absolutament al corrent de tot el que es diu sobre nosaltres i la nostra empresa i poder reaccionar ràpidament a qualsevol comentari tant positiu com negatiu, però almenys saber que parlen de tu i tenir l'oportunitat de poder respondre i cada vegada ja dic que això és més important. Aquest seria el resum. Sempre que parlem de 2.0 t'agrada donar pistes sobre el 3.0, per què? Sí, perquè està aquí, o sigui, i també vull que la gent vegi que no és allò de dir, el 2.0 quin pal, això és una moda, no, o sigui, és un impàs cap a quelcom que és molt més gran, molt més rellevant, que realment transformarà la societat, perquè encara farà el món molt més global i molt més pla, i el 2.0 només és un pas cap a aquest, de veritat, cap a la web semàntica i cap a intel·ligència aplicada a la xarxa. Per tant, no és una opció quedar-se enrere, a la força s'hi ha de passar per arribar a l'altra. I personalment, en una jornada de turisme com la d'avui, quin missatge t'agrada transmetre als professionals del sector? Bé, que hi ha un camí a recórrer. Jo, abans de fer, mentre preparava la xerrada, jo m'he mirat els llocs webs de la gent i sí que n'hi havia que estaven bé, que havien començat ja amb temes de 2.0, sobretot el que eren estacions nàutiques o destins, o sigui, el que era més institucional ho estaven fent molt bé, però el que eren establiments privats estaven bastant encara enrere, o sigui, no havien ni començat amb temes de 2.0, ho estaven començant i encara no s'atrevien a relacionar-ho amb el seu lloc web. Llavors penso que una jornada com avui potser quedaran una mica col·lapsats perquè és un lloc, tot és 2.0 i sortiran d'aquí i van dir prou, no vull saber res més del 2.0, espero que no, però sí que ha de servir la jornada d'avui per dir bé, vinga, m'hi haig de posar i ja.